Hola noies i nois, ara parlarem sobre les bones pràctiques de seguretat. Les bones pràctiques de seguretat són essencials per a garantir un ús fiable i responsable de les tecnologies basades en intel·ligència artificial. En primer lloc, és important fer una validació rigorosa de dades d'entrada, assegurant que la informació utilitzada sigui correcta, fiable i adequada per evitar errors o resultats inadequats. Després, en segon lloc, el xifratge de les dades sensibles ajuda a protegir la informació i evitar accessos no autoritzats, garantint la privacitat dels usuaris, com hem comentat al tema anterior. En tercer lloc, tenim que també són necessàries auditories regulars de seguretat per detectar possibles vulnerabilitats i millorar contínuament els sistemes. I finalment, en quart lloc, tenim que la monitorització contínua i un desenvolupament transparent permeten supervisar el funcionament de la tecnologia, identificar problemes i mantenir la confiança dels usuaris. Aplicar aquestes bones pràctiques ens ajuda a crear sistemes més segurs, responsables i fiables.